La tasca de la infermera sempre és cuidar, i cuidar les persones. Aleshores, ens és igual cuidar gent gran que gent petita. Evidentment, el perfil d'un nen és diferent del perfil d'una gent gran, no? D'una persona gran. Però les infermeres cuidem, i cuidem a tothom. És una professió que és molt humana, no? Aleshores, també és veritat que s'aprofiten d'aquesta vocació perquè, clar, no podem deixar una persona sense atendre perquè som professionals del cuidar. Les cures sempre s'han portat a terme igual com ho estem fent ara. Sí que és veritat que amb la pandèmia potser s'han multiplicat la quantitat de cures, no? Però al dia a dia doncs, arribem, ens passem el parte entre un torn i l'altre, ens expliquem doncs, les novetats del pacient, ens expliquem, el coneixem, ens posem al dia, traiem la medicació i allà ja doncs, comencem el torn. Són 10 hores sense parar, d'estar cada hora a la UCI, en el meu cas, per exemple, cada hora entrant a l'habitació, fent cures al pacient, mobilitzant-lo, li fem la higiene, li fem moltes cures, som pacients que potser tenen moltes ferides o que precisen moltes cures d'infermeria. Llavors, són 10 hores que passen molt ràpid, la veritat que és un torn molt dinàmic. La infermera, atenció primària, fa moltes coses. Jo em sento una superafortunada de treballar atenció primària perquè no estic només a la consulta fent assistència directa amb el pacient, sinó que jo cada dia em puc posar un barret diferent. Si avui puc ser docent, tenim estudiants de la universitat, tenim estudiants de postgrau que venen a especialitzar-se més, puc fer investigació, puc fer proves diagnòstiques, puc sortir a la comunitat i treballar amb la comunitat i saber quines necessitats té la comunitat i com poder una mica intentar donar resposta a les seves necessitats. És a dir, la infermera d'atenció primària és, bueno, jo crec que som unes grans privilegiades perquè fem moltíssimes coses. Ara podem començar a prescriure medicaments i productes sanitaris. Bueno, podem fer moltes coses, moltes, moltes. Han estat 2 anys de dir, treballem 24, bueno, 24 no, però 10 hores a l'hospital, però arribes a casa i encara tens la, no, com ho diríem, l'obligació, no, com a personal sanitari, de no agafar el Covid, de dir, és que si jo l'agafo i el contagio als meus companys i els meus companys també l'agafen, al final no podem assolir moltes baixes d'infermeria, no, qui cuidarà els pacients, qui estarà a l'hospital treballant. Llavors és com, no, molta frustració de dir, jo no puc agafar el Covid, però tinc por a l'hora d'anar a treballar, tinc por a casa, tinc por al carrer, tinc por al dia a dia. Jo crec que ens ha afectat a tots, professionals sanitaris, no? D'una manera molt, molt particular i molt especial. Això no ho havíem viscut mai i esperem que no ho vivim mai més. Jo amb molta por, no? Perquè no només és jo i la meva família, sinó tenim la responsabilitat, en aquest cas, sobre 30 persones. I és això, no? Sobretot amb por. En teoria és de més calma que temps sencer. En particular a la nostra residència, treure mascaretes i la relaxació de mesures ha fet que tinguéssim el brot més gran que hem tingut en tota la pandèmia. Per sort, les conseqüències han estat lleus. Però en principi és de calma, sobretot de normalitat envers ells. Per sort, hi havia molta gent asimptomàtica, símptomes lleus. Sí que una persona que tenia molts problemes de salut doncs ja no estava entre nosaltres, a conseqüència de les complicacions per la Covid, però per sort la majoria ho han passat d'una manera lleu o asimptomàtica. Era una sanitat de supervivència i això és el que vam fer, no? Sobreviure i intentar fer el millor que teníem amb els recursos que teníem. I intentar filtrar des d'aquí, des de l'atenció primària, tot el que es podia filtrar i el que no, enviar a l'hospital. Des d'atenció primària es va fer moltíssima, moltíssima feina, no? Perquè tota la feina que es va fer a primària no arribava a l'hospital. És cert que es va posar molt, molt, molt en valor la nostra tasca de tots els professionals sanitaris durant la pandèmia. Sí que és veritat que s'ha vist que gràcies a tots els professionals sanitaris bueno, vam donar el millor de tots nosaltres, però ara hem tornat una miqueta a retrocedir unes passes. Hem retrocedit una miqueta perquè ja... Jo crec que l'ésser humà a vegades s'oblida massa ràpid de les coses, no?
I allò sí que hi ha part de la població que ho posa en valor i que ho continua tenint present, però moltes altres persones no, ens hem tornat una altra vegada com més demandants i més, i tornar a exigir. I al final, jo crec que la població ha d'entendre que nosaltres som treballadors de la salut i som professionals de la salut i que intentem fer tot allò millor que podem amb els recursos que tenim. Tornem a tenir queixes i intentem explicar. Al final, quan tu expliques el per què, la gent ho entén. I això jo crec que ens hem de quedar amb aquesta part positiva. Que aquestes queixes, quan són explicades i estan dintre d'un context i tu dones el per què de la resposta que has donat, la població ho entén. La situació actualment és una mica de tranquil·litat, no? De tranquil·litat, d'esperances, d'alegria, de satisfacció, d'haver fet un treball molt bo. I actualment, per exemple, en el meu cas, que jo estic a la UCI, sí que és veritat que està molt més relaxat. Ja no es tracta el Covid com una pandèmia que s'ha d'aïllar una UCI sencera per tal de cuidar els pacients Covid, sinó que ara el Covid s'està tractant també com una malaltia infecciosa, com hem tingut sempre, perquè sempre hem tingut malalties infeccioses. Llavors ara, pues, una mica, pues, també s'està tractant el Covid com una malaltia normal infecciosa. I sí que és veritat que urgències i plantes sí que està notant una miqueta, una miqueta el rebrot de nous pacients, però a la UCI encara no ens ha arribat. S'està mantenint bastant entre urgències, planta i la UCI estem bastant bé. Quan hi havia els períodes de confinament que s'aplaudia, ens sentíem molt valorades per la tasca que fèiem, perquè posàvem en risc les nostres vides i les de les nostres famílies. Potser ara això s'ha oblidat una mica. I ja no es considera tant com en aquell moment, sinó que ara, clar, encara hi ha certes restriccions a les visites mèdiques, als ambulatoris, i això fa que la població hagi oblidat l'esforç que hem fet durant aquests 2 anys. La ciutadania anteriorment tampoc valorava molt el paper de les infermeres, ni tampoc es valora potser actualment. Penso que potser la ciutadania i la societat, amb el tema de la pandèmia, ha canviat una miqueta potser el punt de vista, no? La imatge que té del col·lectiu infermer. Ha canviat una miqueta la imatge d'aquella infermera que potser només donava la medicació, no? I feia les constants, a potser que canvien la visió de que la infermera fa alguna cosa més que donar la medicació. Potser la infermera dona moltes cures, fa una cura holística, no? Del pacient. I jo crec que el punt de vista de la societat en quant a l'infermeria sí que ha canviat. Sí que és veritat que crec que falta molt de recorregut per tal d'arribar a valorar realment el paper de la infermeria en la nostra societat. I no només infermeria, jo em refereixo també a tot el col·lectiu sanitari, tant auxiliars com celadors, com personal de neteja, que en veritat són personal que no valorem avui en dia i que fa moltíssim, més del que ens pensem. I és personal fonamental que entre tots hem tirat endavant la pandèmia, no només amb els metges i infermers, sinó també amb tot aquest col·lectiu sanitari que ens ha ajudat i hem fet una pinya tots junts i hem tirat endavant. Llavors jo crec que falta molt de camí per acabar de valorar realment, ara en el nostre cas, la infermeria. Falta molt. Es van fer molts contractes d'auxilis sanitaris, d'estudiants d'infermeria, es van fer molts contractes eventuals per reforçar tot el sistema sanitari. Ara, actualment, s'estan perdent molts contractes que sí que es van fer durant la pandèmia, contractes eventuals. S'han perdut molts contractes que es feien a les estudiants de quart any d'auxili sanitari i això ja ha desaparegut. I aleshores tornem a tenir la plantilla que teníem, amb molts eventuals, ara han de sortir, hi ha una convocatòria que ja es va fer d'interinitats, que s'han de cobrir aquestes interinitats, però en general la situació de la infermera és una miqueta precària, és contractes de molt poc temps, contractes eventuals de 25 hores o de reduccions de jornada no complertes, bueno, podríem estar molt millor. De fet, han finalitzat molts contractes, no?, que es feien Covid, amb la qual cosa millorar no ha millorat gaire la cosa. Esperem que facin un cop de cap i vegin la importància de la infermeria, perquè cobrim moltes, no?, necessitats de les persones que d'altra manera
queden descobertes. Potser falta una miqueta que ens valorin potser des de dalt, no? Des del ministre de Sanitat, com si diguéssim, no? Si ens valoréssim millor, o potser si ens donéssim potser pues, una millor estabilitat o millors condicions laborals, doncs potser el personal d'infermeria estaria més content a l'hora de treballar, a l'hora de portar a terme el treball diari, i potser a l'estar més contents potser estaria més visible el paper de la infermeria. El paper de la infermera sempre ha estat un paper invisible, no? Dins de la societat. Sempre s'ha donat molta importància als metges i metgesses, i els infermers com sempre hem sigut invisibles, però sempre hem estat allà. No? Com es podria fer? Doncs des de les entitats sanitàries, socials, donant visibilitat a la tasca de la infermeria i recolzant la nostra feina, no? Amb el reconeixement a tots els nivells. La UCI és un lloc, per mi, per la meva opinió, excel·lent per tal de formar-te i de continuar, perquè és un lloc que cada dia estàs aprenent alguna cosa diferent. No, o sigui, és impossible que arribi un dia que tu diguis és que no estic aprenent res, perquè cada dia, hi ha un pacient nou, una patologia nova, un tractament nou, una màquina, un monitor, un respirador. Sempre hi ha algú nou a aprendre. Llavors jo crec que, en general, la infermeria ha de ser sempre una persona que s'hagi d'estar en formació contínua. Mai es pot estancar, perquè la medicina avança i les tecnologies avancen, i al final ens hem d'anar adaptant als diferents canvis. I sobretot a l'UCI, que és com el nivell on el pacient està més greu, jo crec que hem d'estar sempre en continu avanç i fomentant sobretot la recerca, la investigació, la formació. I jo crec que l'UCI és un lloc excel·lent per aprendre, per créixer professionalment. Hi ha persones que porten 40 anys i es jubilen a l'UCI i no paren d'aprendre. I a mi això em fa molta enveja, no? No sé, jo estic molt orgullosa de l'UCI, també et dic que a urgències o a ambulatori, cadascú en el seu ambient sanitari, jo crec que es pot especialitzar i pot arribar molt lluny. Sempre i quan tingui motivació, ganes, que vulgui fer màsters, que vulgui fer recerca, investigació, jo crec que es pot aprendre moltíssim. Tant sigui d'un àmbit com d'un altre, jo crec que la infermeria és una rama de la sanitat que et permet exprimir-la i arribar a aprendre moltíssim. Evidentment, millorar les condicions laborals, sigui de sou, sí que és veritat que una infermera o un infermer es gradua i té feina, però l'estabilitat laboral no arriba fins al cap de 10 anys d'haver finalitzat els estudis. Per tant, millorar les condicions econòmiques i millorar l'estabilitat. Falta personal, i a les residències en particular falta molt personal, perquè el treball de la infermeria a les residències o el treball de les residències està molt menyspreuat a nivell de la població. No? Sí que fem una tasca que, oh, molt bé, que bé estan els avis, però no està... Una infermera d'UCI té molt més prestigi que una infermera de residència. Bueno, s'ha de valorar més la professió infermera. Som unes grans professionals que podem fer de tot, que ens preparem, que ens motivem, que intentem sempre donar el millor de nosaltres. I el jovent s'han format aquí, els hem de motivar perquè es quedin aquí, i la millor manera és reconèixer la seva tasca. I per exemple, nosaltres encara estem cobrant com a diplomades, i la nostra carrera ja és de graduada. Això, aquest simple gest, per nosaltres és reconèixer i posar en valor la nostra professió. Doncs, bueno, al final és intentar que se'ns reconegui, tenir contractes molt més estables, que se'ns pagui millor, això està clar, i que aquests joves es quedin a Catalunya, es quedin aquí, que és casa seva i on s'han format i és realment on volen estar.